No ho sé, no ho sé. Els mallorquins no hi ha qui els mogui. Final d'estiu, divendres, fa presa... I tanmateix... Diuen que són 4 moixos, que estan desanimats i que la gent ja se n'afluixa. Qui parla amb tant de desànim? No voldríem lluitar en companyia d'un docent que té por de lluitar en la nostra companyia. L'assemblea de Porreres és molt important. Qui sobrevisqui aquest dia i torni a casa es posarà de puntetes quan es nomeni aquest dia i s'enorgullirà davant el nom de Porreres. Quan guanyem la lluita i arribem a una edat avançada, complimentarem els nostres veïns en la nit de la festa i direm: jo hi vaig ser, jo n'era un. Jo vaig fer part d'aquell somni. Vaig vestir de verd, vaig fer les vagues, vaig sortir al carrer i vaig cridar fort, molt fort. Llavors agafarà una vella camiseta verda i la mostrarà amb orgull. I dirà: aquests records els tinc de dies com aquell. Nosaltres, pocs o molts, nosaltres feliçment pocs o molts, nosaltres, una assemblea de germans, perquè qui avui comparteix amb mi l'esperança serà el meu germà. Passi el que passi, aquest dia no oblidarà la seva condició i els gentils homes que estan ara en el llit o a casa es consideraran maleïts per no haver estat aquí i tindran la seva dignitat en poc quan algú digui que va vestir de verd i que va ser